Bueno, doncs, hola a tots. Benvinguts al podcast número 4 de Bitcoin Kilòmetre Zero. Avui parlarem una mica de, primer de tot, la setmana passada parlàvem de Bitcoin i parlàvem de que havia d'arribar a algun lloc. Hi havia una persona que deia 98K abans de que s'acabés el novembre. Estem a dia 27, publicarem aquest podcast el dia 29 i no crec que s'arribi a res. Està complicat. 98, o sigui, ha de doblar-se ara mateix el valor que té. Llavors, què ha passat? Bueno, la setmana passada parlàvem de dos escenaris, em sembla. L'escenari aquest de 98, me'n recordo que ja... Bueno, l'escenari de 98 és d'una persona de Twitter que ja fa temps que està fent aquests supòsits al llarg dels mesos. Que ha fet unes prediccions molt bones aquests últims mesos. Excepte aquesta del novembre, que no li ha acabat d'allò. Bastant malament. Bastant malament. Però estàvem parlant de dos escenaris i dèiem... o manté el 59 i es manté per sobre, diguéssim, i segueix pujant, o hi ha aquesta possibilitat de que baixi entorn dels 53.000 i és el que estem veient aquesta setmana. I jo crec que, a nivell personal, jo crec que les probabilitats de que baixi de 50 són relativament, quasi molt baixes. Bueno, si baixa de 50 jo hi poso la pensió de meva àvia. Ja t'ho dic. No, però hi ha una cosa bastant interessant que tu no riguis, tio. És lleig això que acaba de dir. No, ho he dit de broma, però quasi bé. És una bona opció. És una bona opció, tio. Abans que tu gestionava... Tuitea ja d'aquí 3 mesos. És un tio a Twitter que deia serà... coses així, Que si baixa a 48, que hi posa tot, Ho parlo perquè un amic meu ho ha dit. Una pregunta. És que un amic meu pensa que això sempre passa. Ja. Saps? Bueno, total. Em va agradar molt perquè tu dilluns per WhatsApp em vas dir baixa, o sigui, arribarà a 53. Tocarà, o sigui, arribarà a 53 rodons no, però tocarà el 53. I mola perquè ja ha arribat. Mola perquè ho vas dir. No, és veritat. Llavors, el que crec que l'interessant no és si ha baixat, però l'interessant és saber com dilluns podies entendre que baixava. Bueno, no sé si ho vaig comentar, però bàsicament és seguint aquest pattern, això històric. El fet és que hi ha aquestes mitjanes setmanals, que jo miro a la gràfica setmanal, i amb aquestes mitjanes setmanals, que són la mitjana de les últimes 8 setmanes, et fa una mitjana del preu de les últimes 8 setmanes, i és una línia que va pujant i baixant, i després hi ha una altra mitjana a destacar, que és la mitjana de les últimes 20 setmanes, i bàsicament el tema és que històricament, quan tanca una setmana per sota la mitjana de les últimes 8 setmanes, baixa a com a mínim testejar la de les 20 setmanes, saps? I el fet és que la setmana passada va tancar una mica per sota de la mitjana de les 8 setmanes, que estava entorn dels 59.000, va tancar 58.500 o alguna cosa així, i després jo vaig entendre que les possibilitats de que baixés a com a mínim testejar la mitjana de les 20 setmanes, que estava això entorn de 53.000, eren relativament altes, i bàsicament això. I també que hi ha un canal que està respectant de fa molt temps Bitcoin, que també hi havia el suport en aquest preu. El canal que està respectant, sí, l'he vist. Exacte. No, llavors, bàsicament, és entendre... O sigui, es pot arribar... Òbviament no ficarem la posició de l'àvia pensant... O sigui, no la ficarem allà en un ordre de compra. Jo en el meu cas, vaig vendre, t'ho vaig dir, m'ha sortit prou bé la jugada. Sí. Vas comprar ahir? No, vaig vendre-m'ho tot a 58. I quan has comprat o...? Vaig comprar ahir. Ahir? Llavors em va sortir bé, però perquè jo confiava en el que tu havies dit, vaig demanar directament, quan tu vas dir això, vaig demanar-te info on poder buscar això, vaig intentar informar-me bé, ho he passat molt malament aquesta setmana. Sí, perquè quan va fer com... Semblava que havia de repuntar... Quan semblava que havia de repuntar es va passar molt malament. Tenia trust, sabia que el Black Friday ja estava aquí. Black Friday, ja. I per tant jo crec que hauria estat inclús de poc respecte, no? Que diguessin a compte. Clar, sí, és un bon anàlisi gràfic que hi hagi el Black Friday. Clar, també, perdona, jo diré una cosa, o sigui, les coses que passen socialment són les coses que més afecten a les criptos. Un dia ho parlàvem tu i jo. Tio, pots pensar molt que les criptos, gràfics, no sé què, tal, criptos no deixa de ser alguna social, i ara ho estem veient, i el motiu d'aquests 53.000 no és el Black Friday. Òbviament. Òbviament, però és que hi ha una variant sud-africana és el que et anava a dir. del Covid, i que tots els mercats clàssics han baixat i que tot està a terra. Llavors, tio, qui compra les criptos no deixen de ser persones. Sí, òbviament el Michael Saylor és una persona, però és que són 15 persones la gent que compra Bitcoin per Michael Saylor. No és ell i prou comprant.
Però, tio, que al final... Sí, els petits holders que de cop, hòstia, hi ha inseguretat al mercat... Surt el Covid, baixa tot el mercat i també les criptomonedes. Surt aquesta nova variant sud-africana, baixa el mercat, baixen les criptomonedes. Pot semblar el món descentralitzat, pot semblar el que tu vulguis... Però hi ha certa correlació encara entre les criptomonedes i els mercats tradicionals. Perquè tu no viuràs mai físicament. O sigui, tu hauràs de menjar en el món real. Mai podràs menjar descentralitzat, saps? No podràs menjar... O sigui, aquest món és descentralitzat, tio, no ho faràs mai. Llavors, el fet de no fer-ho mai és el que porta que els mercats, quan una cosa baixi tot. I ahir van baixar molt, la borsa americana i tot. L'únic que van pujar van ser la de les vacunes, que em sembla que Moderna va fer un 20%. 20%. Que saps el que és un 20% en un mercat bursari? En estoc és molt bèstia, un 20%. Clar, a criptos no t'aixeques del llit per un 20%, però... Bueno, jo sí, també. Bueno, de Bitcoin sí. O un dia. De Bitcoin sí. Un dia. 20% és molt. Poses les sabates. De Bitcoin sí, però... Se t'acaba la pensió de l'àvia i hi fiques roba, tal... Alguna d'aquestes de baix market cap et fa un 20% i ni t'enteres, saps? Ja, com... Què era? Wax? Swap? No, Wax és un exchange descentralitzat, surt aquesta setmana a un valor de... O sigui, va sortir una ICO, del que parlàvem la setmana passada, una ICO fa dies, era una ICO a 1 amb el dòlar. A qualsevol moment tu compraves l'ICO a 1 amb el dòlar. Surt al mercat ahir, capitalitza 50k, com òbviament és normal, 50k, perdó, a 50 euros, 50 dòlars, puja, capitalitza 50 euros, és normal, perquè entra al mercat, però és que baixa i s'estabilitza 20. El preu? O sigui, la gent que ha entrat a l'ICO ha fet un per 20. És la de Waves Exchange? Sí. L'has sentit? Un per 20. El problema és que tenen els diners bloquejats i no els poden treure. Sí, això li passava... Els poden treure el 8% cada mes. Exacte. Llavors, clar, què anirà passant? Jo crec que cada mes serà una baixada de valor. Però és que és una oportunitat d'inversió que flipes, perquè si ha passat el temps que tenen els diners bloquejats, llavors si han perdut, els hi retornen l'inversió. Sí, o sigui, tu sempre... Si tu tens molt capital, si tu tens molt capital i et fa por perdre la inversió i vols invertir en alguna cosa, inverties en això i si d'aquí un any has perdut, et tornava la inversió. Sí, però tot i així és com... Jo el que veig és aquests 20 molt bèstia, si ho puc treure. I aquests 20 són un per 20 perquè ningú pot treure. Ja, estan tots els diners bloquejats i al final... Si no, la gent ja hagués vengut. Jo crec que són diners... Sí, i hauria anat tot molt diferent, saps? Sí, el tema és que si són diners real, que realment no t'importen res i que no els vols deixar allà... Si et sobren... Però el tema és que si d'aquí un any acabes perdent diners i et tornen aquests 20.000 euros o els diners que hagis posat, són 20.000 euros que durant un any no han fet res, saps? I que els podries haver aprofitat. Per això dic que t'han de sobrar. Sí, t'han de sobrar molt. A part que no han fet res del que sigui, al final tenir-los al banc és el mateix, és una bona opció, però és que òbviament no hem vist mai cap cas d'una ICO tan bèstia, sí que hi ha ICOs bèsties, ICOs que surten a 0,01 i tal, i després capitalitzen a 0,8 o a 1 i dius, uah, és molt bèstia, una crescuda molt bèstia, sí, però el valor que es mantengui a per 20 és perquè ningú pot vendre. Exacte, les ICOs quan surten fan un pam, pugen molt de preu, però que tornen a baixar directe. Llavors, és el que dius. I aquesta baixada potser és el primer 8% que es pot treure. I que si el següent 8% anirà baixant i llavors cada cop trauràs menys diners. Ja, si la gent... l'únic cas... La gent va traient i al final s'ha quedat igual. És totalment lògic. Qui no tregui el primer 8% està sent tonto. L'objectiu del projecte és seguir donant valor perquè la gent vulgui fer hold d'aquesta cripto i ja està. Seria molt guai que pugés tant que amb un 8% tinguessis prou per recuperar la inversió, llavors estàs tranquil. Em sembla que recuperes bastant, Sí, però és un 8%. Si està 20, ha fet un per 20. Llavors un per 20 no té res a veure amb un 8%. Ja, no sé. S'hauria de calcular. S'hauria de calcular, però tot i així és el fet d'aquest, no? De que sí, veus mercats així molt... en un mercat molt bull, molt a saco, però no és tant, perquè està... O sigui... Perquè en veritat la gent no pot vendre. I en veritat jo veig com aquest 8% que pots veure mensualment com una manera de centralitzar alguna cosa que és descentralitzat. Una manera de demanar-te'n alguna cosa. O sigui, entenc que pugui fer un staking, però quan et faig una paulativitat del que pots treure... Sí, però també jo això ho relaciono
Però a mi no m'agrada aquest sistema que han fet en aquest cas, en plan, jo no soc partidari d'invertir en això. Ho fan per assegurar la funcionalitat de la... Però que a mi no em transmet confiança, saps, invertir en projectes així. Prefereixo invertir en un projecte que ja s'ha sortit i que confio. O trobar-ne un que transmeti el que tu busques. Sí, però el tema aquest de posar limitacions, tipus això, 8% tal, també està una mica, ho podem relacionar una mica amb el tema aquest de molts mintings, molts projectes d'NFT que també només et deixen mintejar fins a X d'allò, saps? Estic d'acord. Però no és el mateix... Et donen les limitacions de només pots mintejar 2 d'aquest projecte. No estic tan d'acord, o sigui, sí que és veritat, s'assembla, però no estic tan d'acord perquè tu quan minteges tu estàs comprant per primera vegada. És a dir, et limites com si limites la unitat que pots comprar de cripto. Jo crec que no és el mateix. L'altre és, tu en compres 15 d'un projecte, te'n pots vendre un al dia. A mi no em desagrada tant. Sí, és una manera diferent. És perquè és diferent perquè, en un sentit, o sigui, en el tema de mintejar, la pasta... És límit de compra i l'altre és límit de venda. La límit de venda és una pasta que tens allà dintre. Sí. O sigui, jo ja he confiat en tu i ara no m'estàs donant. A mi no m'estàs donant. És diferent, però jo crec que l'objectiu dels dos sistemes és el mateix i és aquesta de mantenir la distribució correcta. Però jo és que, ja et dic, a mi no em desagrada tant perquè així s'asseguren una liquiditat. Hi ha molts projectes que et diuen té pocs els diners i els pots treure quan vulguis, però llavors queden sense liquiditat i acaben sent una estafa. Sí, però molt pocs, no és un cas molt recurrent, però tio, jo crec que és com buscar... Jo l'altre dia feia per Twitter, que comentàvem amb l'Euge, allò que jo vaig fer un comentari allà, vaig citar, per cert, ni un me gusta ni res, tio, ni un puto like, tio, què fas, tio? Ara que el segueixen... Clar, no, ara va de xulo. Saps? Clar, ara que et segueixen influencers de Twitter ja no respons als teus amics, no? I hi ha una cosa, tio, jo ho he defensat des del primer dia dels NFTs, tio. Els NFTs són volàtils. Els NFTs volen. En quant a valor, avui, demà, tal... O sigui, hem vist canvis que dius, tio, com pot valdre un puto mono, tio, $500,000 d'euros, saps? Però el dia que toquin terra, NFTs, criptos, toquin, i arribin a alguna cosa, és a dir, sigui alguna cosa, com estàvem dient abans, qui compra són persones. Llavors, el dia que em donis alguna cosa real, alguna cosa que em pugui servir cada dia, perquè un esdeveniment està bé, un esdeveniment demà ja l'he fet. Llavors, aquest valor, el dia de l'esdeveniment, farà que... S'ha de tenir una recurrència de béns. S'ha de tenir... No, una recurrència de béns, però s'ha de tenir a 10 anys vista. És el que dèiem, que la majoria de projectes és que acabaran amb res. I ho diuen gent molt referent, encara hi diu, tothom ho diu. Llavors, el dia que tot això toqui terra és aquell dia en el que tu tindràs un NFT. Sí, però jo crec que... Llavors, un segon, Llavors, perdó, t'he tallat molt bèstia, però... Digues, estaves parlant. Llavors, tot això porta que veig empreses com aquesta, com algunes empreses que fan aquest tipus d'icos molt controlades, tal, com buscant molt ràpid tocar terra, tocar com poder controlar alguna cosa que és volàtil. Llavors, maneres de fer-ho, retencions. És l'única manera de controlar la volatilitat, perquè un mercat obert, un mercat de criptos, és volàtil. És que jo crec que és per controlar la liquiditat de sí, i també, òbviament, però per resultat acabes controlant aquesta volatilitat. M'explico? O sigui, si jo només deixo tenir un 8% als meus inversors, el meu canvi no pot ser d'un 60% diari. És impossible. Aquesta cripto, si tothom pot tenir un 8% mensual, pot canviar un 8% de valor. Baixar o pujar. Però, saps? Sí. Però bueno, és una empresa de... Sí, pot pujar molt més del que pot baixar aquesta moneda. És una empresa de 2 bilions. Sí, per això ho fan. Però de valor, o sigui, la sensació és... Té una tendència de pujar molt alta. Perquè pot comprar més gent del que pot vendre. Bueno, perquè hi ha aquest bloqueig, però jo crec que és un bloqueig, bueno, que com tu dius, és com per controlar la distribució i tal, i controlar el projecte. Jo crec que és un bloqueig. Jo crec que és un bloqueig que és forçat, a diferència d'altres bloquejos d'altres criptomonedes, com jo, per exemple, ara estic fent staking de DOT, és un bloqueig... Sí? Bueno, no, és staking de 30 dies. Va començar l'altre dia. És un staking de 30 dies, els dos. Fent un podcast que fem. O sigui, escoltava un podcast, tal, un tio. I em va convèncer. Però és un bloqueig que jo faig perquè jo vull, saps? No perquè m'ho forci un projecte. Per tant, a mi, torno a dir-ho, ja ho he dit abans, em transmet més confiança un projecte que em deixa fer bloqueig. Però no han obligat a la gent a... Tu, dona'm els diners i els bloqueig d'aquí. La gent que ho ha fet ja ho sabien que passaria això. Molt bé, però el tema és que tu, per entrar en aquest projecte,
et forcen a tenir aquests diners bloquejats. A mi a Polkadot no em forcen a res. Exacte, tu pots comprar Polkadot sense staking. El problema és aquest. I el problema és que a 8% són més de 10 mesos que no et pots oblidar d'això. Sí, el tema és que et donen aquesta recompensa de que estàs en un projecte en un punt molt inicial, és a dir, és un preu que has de pagar, ja està, és un inconvenient dels molts convenients... Jo crec que és un projecte per la gent que li sobra i té diners i tampoc els vol perdre i els deixa allà, perquè si... Si els tingués, els ficaria a Bitcoin. Però és per... O quan ja tens molt a Bitcoin... Jo no posaria res aquí perquè el cost d'oportunitat perquè no tinc quasi capital i el cost d'oportunitat que em genera tenir-los aquí i poder perdre és molt alt, perquè puc ficar-me en un altre i guanyar més, com Bitcoin, que dius tu, però si et sobra molt i ho vols distribuir, sí, però saps que no et fallaran. No crec que sigui una opció per rics. Jo crec que és una opció per posar una part del capital en un projecte molt inicial que pots confiar a llarg termini, però que ara mateix tens aquest inconvenient que has de tenir aquests diners bloquejats. O sigui, al final, un projecte inicial en un ric no li interessa, perquè ja el va fer en el seu moment i a dia d'avui no vol comprar-lo. M'explico? Com? O sigui, quan tu tens molt capital, t'és igual el projecte que podria ser. Jo crec que no. Perquè un canvi d'un 10% a Bitcoin et dona la vida. Sí, però no necessàriament. Jo, per exemple, que em miro aquells... Vols jugar-te-la tant. O sigui, sí, però serà tan ínfim. Perdó, no tindràs un portfolio tan distribuït. Sí, em miro un podcast d'uns que es diuen, aquells que ja els he passat molts cops de l'Olin Podcast, que hi ha xamat i no sé què, gent que va cofundar... Que parla amb la seva filla. Sí, que té la seva filla allà. Doncs aquest, per exemple, aquests el que fan són que tenen un equip a darrere d'inversors que els inverteixen i ell ho diu, a mi tots els canvis de centenars de milions no m'interessen. Diu, si no és a partir d'un bilió, entre 500 milions i un bilió, és a dir, una transacció entre 500 milions i un bilió no passa per mi necessàriament. Aquesta gent té un equip d'inversors a darrere que constantment estan invertint en nous projectes, van ser un dels primers inversors en Solana, que ara mateix li han donat bilions de dòlars a la seva inversió en Solana perquè va invertir en el primer moment. Bueno, és el que et deia. És cert que tenen distribuït de forma de que la majoria del seu capital està, diguéssim, en criptomonedes o en actius més segurs, però també tenen aquest equip d'inversors que els hi permet, també els interessa formar part de projectes nous en el seu moment inicial i capitalitzar aquest... És que al final és això el que et deia abans. Són gent però que no és com tu, mires un projecte, t'agrada, no sé què. Aquesta gent no tenen ni idea. Sí, ni idea, vull dir, ni idea sana de dir, no s'estudien Polkadot de dalt a baix, ni s'estudien la rentabilitat de Polkadot, ni la de Bitcoin. Tenen un equip que se l'estudia i els diu tot. Hi ha gent que es dedica a això i ells paguen. O sigui, òbviament, aquesta persona per poder pagar aquest equip algun dia ha hagut d'estudiar tot això? Sí. És un dels primers inversors en Bitcoin que en el seu moment va tenir un 5% de tot el supply de Bitcoin. Però ara és cert, estic segur. Qui en Chamat? Chamat Palihapitiya, o no sé com es diu, un nom super raro, que va ser un dels... És l'indi amb més Bitcoin. Pot ser. Segur. És un dels primers... Va ser de l'equip fundador de Facebook i va estar durant molt temps a Facebook. I de PayPal, no? No, de PayPal és un altre que es diu David Sachs. Com fica les mans per tot arreu aquest nen? No, és de Facebook i ara és un tio que té molts bilions de dòlars, però bàsicament és això. Jo estic bastant segur que el 60 o 70 o 80% d'aquestes inversions petites ell ni les coneix, saps què vull dir? Exacte, però és normal. Aquest tio té més preocupacions. Clar. És el que dius tu. Si no puja el bilió, o sigui, ho trobo molt bèstia. És molt bèstia. És un altre nivell. Això ho diu tal qual. Es diu molt ràpid perquè són dues paraules, és un bilió. Nosaltres posem 20 euros i... Però una cosa que amb un bilió vius... Amb un bilió vius tota la vida. Sí. No cal invertir-lo. Tota la vida dels teus fills i... O sigui, hi ha tants zeros. Anar baixant. No cal agafar la pensió de teva àvia després. No cal. Amb la teva en tens prou. Sí. Tu, ja heu vist aquesta setmana a Twitter que han cancel·lat en Willy Rex? Perquè va treure els seus NFTs per Polygon i se l'han fumat. Però per què? Per treure'ls per Polygon? No, perquè aquí a Espanya tot el que genera diners o tot això és full hate. Bueno, també va passar en el seu moment amb els youtubers en si, marxant a Andorra, i al final s'ha acabat estimant bastant a la gent que marxa a Andorra. Sí. Jo crec que és com és el procés de migració. Inverteixen 500 milions en el Ministeri d'Igualtat, o no sé quan és, però si un youtuber se'n va a Andorra, ets antipatriota, paga la sanitat... No, però és que a part, o sigui, jo ho he pensat moltes vegades, tio. Tu, per exemple, en Messi té un fraude fiscal, o sigui, Messi parlant perquè és la persona que ha vingut, no? I estic segur que La Shakira també. D'aquí 10 anys hi haurà youtubers que han fet fraudes fiscals però encara no han sortit. És normal, és molt fàcil. Però és brutal, perquè ells els ataca i els... No, te'ls menges, llavors
La meva pregunta és, per molt fraude fiscal que hagi fet aquesta persona, el que guanya, el 90% d'aquest capital no és espanyol. O sigui, guanya de fora, guanya Adidas, no és espanyol, Adidas és alemany. L'IREC Sud-amèrica té molt poder. Vale, llavors, aquest capital surt tot d'allà. Llavors, el que està fent és migrar i generar PIB aquí. O sigui, producte interior brut aquí. Perquè l'estic generant des d'aquí. Llavors, m'hauré de menjar o li he de rebaixar aquest impost. Llavors, això què porta? Que després vinguin, parlant de NFTs com deies tu, vingui un Messi i et surti defensant el tema Iniesta, perquè és el mateix, Iniesta surt promocionant Binance i surt automàticament una notícia treta des de França que Messi té un 40% del seu sou en criptomonedes i NFTs del propi equip, que encara no han sortit i ell ja els té. Llavors, és la migració pròpia i que Espanya sempre és lletja. Sí, moment auge dels llibres amb youtubers. Tothom té llibres, vale? Com ara, tothom té projectes, ja veuràs, ja vindran, com amb les empreses. Però a la llarga no passa res, tio. No, és que això dels NFTs amb l'URX és equivalent a quan el Rubius va treure el llibre per primera vegada. Se'l va criticar, què fas, traient el treball dels escriptors, no sé què. Quin youtuber, quin influencer no té un llibre ara? Sí. I l'URX sap que això serà el mateix amb els NFTs. Sí. I jo, per exemple, he vist l'Álvaro 845, Sí? Aquest tio també s'està posant amb NFTs i és un tio que, bueno, a mi amb Clash Royale no el mirava, però el Clash Royale és un tio que es veu que és molt intel·ligent. Amb una mentalitat d'empresa i tal, com un URX. És un tio que pensa molt, sí. El problema aquí a Espanya és que la televisió pública la financia el govern, perquè no tenen prou ingressos com per mantenir-se. Només una, Una. No sé quines, però sé que els injecten unes milionades. Sí, ja. Què fa la televisió pública? Anar en contra de les coses que no són... No, però a part... Que van en contra del govern... Deixant enrere aquesta opinió, semblant, això és més... No, sí, clar, és una opinió. És més conspiranoia, al final. És pura conspiració. Una mica, però també és la realitat, Sí, pot ser. Però ja és això, no? És el procés migratori. Per exemple, passa, primer de tot, ve dels Estats Units, venim mig any tard. Al maig als Estats Units anaven a saco, vale? O sigui, aquí venim mig any tard, no passa res, sempre passarà. Però segueix sent d'hora. Segueix sent d'hora, però anem mig any tard. Que als Estats Units, sí, sempre. Llavors, allà aquest problema ja el van tenir molt diferent, perquè allà el pur capitalisme és el que mana, positivament o negativament, no ho sé, però allà mana això. Llavors, arriba aquí, es migra, com ho fem? Qui ha d'entrar primer? Empreses, i ha d'entrar gent influent. A la que aquesta gent hagi entrat i a la que vegin que no és una inversió, que és una manera de formar part d'algo. Per exemple, ja és el concepte del concepte DAO, que és el sistema de governança. És a dir, és a través d'aprofitar-te de la blockchain per gestionar una comunitat en quant a les seves normes internes. Això què vol dir? Eliminem la persona de la figura governant. La gent que ha entrat ha pagat la seva participació aquí. Recuperem el concepte d'empresa en aquest sentit. Llavors, la gent que està dintre legal proposa noves maneres de guiar aquesta societat. I després es voten les decisions. I pot ser societat, pot ser política, pot ser inversió. Llavors, això és el que anirà passant a poc, que arribarem a un moment en el que tothom estarà ficat aquí dintre, tothom estarà ficat en NFTs, en el que tu vulguis, i no és tant el fet de jo vaig a fer diners amb això, perquè arribarà un dia que ningú podrà fer diners, només les grans empreses podran fer diners amb NFTs, i el que quedarà serà societats, comunitats, com molt bé tu deies el primer dia que parlàvem sobre NFTs, és la màxima expressió de la comunitat. Un NFT és la màxima expressió de formar part d'alguna cosa. I el tema dels I el problema és, i el problema és que es compara, surt Iniesta davant de la pantalla mirant Binance i es compara com si estigués publicant Bet365. Bueno, i vaig veure l'Iñigo Guerrejón, em sembla que deia, que estava parlant d'això de la publicitat, de que no sé què, de que quan tu parles amb algú d'alguna cosa, d'unes sabates, després et surt publicitat de sabata d'Instagram, que jo en això en plan estic en contra que aquestes empreses centralitzades facin aquest sistema de publicitat, però bàsicament... Estàs en contra perquè utilitzen les teves dades sense pagar-te. Sí, però... Sí. Facebook, perdó. Va, Meta. Però bàsicament deia, i donava aquests exemples de les sabates, no sé què, que bueno, estic d'acord que aquestes empreses no, és a dir, estan utilitzant dades de manera, diguéssim, centralitzada i que ells s'aprofiten
de la col·lecció aquesta de les nostres dades pel seu benefici, però bàsicament també posava exemples tipus de que quan una persona, em sembla que deia, quan una persona està a l'atur, no sé què, li surten anuncis de com apostar en criptomonedes, vull dir, és a dir, com si les criptomonedes fossin jugar a la loteria, que tu pots agafar així, però tu pots agafar com que és l'actiu digital que durant els últims 10 anys ha tingut més rendiment i que segurament és el que tindrà més rendiment en els següents 10 anys. El problema que, és el que parlàvem per dia, el problema que hi ha és que a dia d'avui és tan difícil i has de passar per tantes coses abans de comprar un NFT o qualsevol cosa, és difícil. No és fàcil. Diferent depenent de la plataforma. Hi ha Vivi, per exemple. Vivi, no, per això. A part, eliminant Vivi, em refereixo, si vols comprar un NFT, hòstia, és complicat, tio. Tinc masses filtres. No és difícil. El problema és la mentalitat que tenim aquí a Espanya. Perquè aquí a Espanya és més fàcil criticar sense saber que posar-te a informar-te per llavors dir si és veritat o si no. La gent és molt vaga per informar-se. I de fet això... La gent critica i així, mira, no me n'informo perquè em fa mandra i critico. Ho comentava l'Euge amb això que deia, parlava després del tema d'en Willy Rex, que va tenir Twitter, l'Euge va fer com un pensament de dir hem de tenir en compte també que la majoria de gent està criticant sense saber absolutament res, perquè aquí a Espanya hi ha una educació de blockchain que és pèssima. I de fet en Willy Rex em sembla que vaig veure, no sé si a través d'un vídeo seu o un tuit que explicava que estava com que havia quedat com mig parat, però que li semblava que era raonable que la seva comunitat de seguidors a Sud-amèrica estava molt més posada i ningú l'havia criticat pel seu NFT. Ell va dir, Sud-amèrica ningú m'ha criticat, però aquí a Espanya l'han linxat, però vamos. Jo mirava Twitter... No és tant el fet, perdó, no és tant el fet d'això, sinó per mi és el fet de veure-ho, tio, tant com una inversió. Jo és que, sincerament, crec que a la llarga no és una inversió. O sigui, sí que ho és, rentablement ho és, però si tu realment creus en un projecte i un projecte de l'estimes i tu vols ser de la comunitat... És la nova manera de formar part d'una comunitat. Exacte, tio, i pagaràs, tu, no val res. Però la gent no sap això, perquè... Per això ho dic, és aquesta falta d'educació jo mirava que et porta a veure això i pensar, mira, és Bet365, Binance no és Bet365, no tenen res a veure. Però aquesta mentalitat de, és l'espanyola, perdó, de parlar i després informar-te. Sí, o parlar i no informar-te i per la mandra d'informar-me doncs critico i ja està, així no me n'informo i dic que és una estafa, així no me n'he d'informar perquè en el meu cap és una estafa. Primer ho rebento, però llavors trec un llibre. És que jo mirava Twitter i en Eurelex li deien de resposta en el tuit quan va penjar que havia publicat els seus NFTs, li deien de resposta, feien captura a l'NFT o se'l baixaven i deien mira tinc un altre gratis, no sé què, i la gent no entén que si Willy Rex mai vol convidar cada seu qui té aquest NFT, podrà. I per molt que facis captura no podràs. Tindràs la mateixa imatge, sí, però no podràs formar part de la comunitat que crea en Willy Rex. Al final jo crec que no acabaran sent inversions molt rentables. O sigui, sí, i ho seran, i et pots vendre un board tape ara mateix per $500,000 i haver-lo mintejat al març, a l'abril, per 0,08 Ethereums, que en aquell moment devien ser uns... no arribava ni a... $100. A $100, quasi. $200. Llavors, $200 i $500,000, és la millor inversió que has fet en la teva vida. I no la veuràs durant molt temps, serà molt difícil que estiguis en aquest punt i puguis veure-la. I puguis ficar-hi pasta. Com tu, que el veu veure. Però, a part d'això, hi ha gent que està comprant board tapes. Per què? Estatus. Parlàvem l'altre dia. Estatus perquè el puc tenir de foto de perfil. Sensació de comunitat. Què ve per davant? Això és el que al final genera una inversió a un NFT i és el que diferencia un NFT d'una cripto. Si en Willy Rex té una cripto no té cap utilitat. O sigui, a nivell comunitat no té una utilitat. Ara es compren molts NFTs com a inversió, però al final es compraran per formar part d'una comunitat. Exacte, i que segurament els NFTs que sobrevisquin aquesta tallada de cap que hi haurà d'equip. Perquè hi serà. Hi serà. Els 95% que s'obrin, s'anirà a tomar pel cul. Aquells 5 que quedi, òbviament aquest 5 volarà i de valor pujarà un huevo, pujarà molt. Però és que potser no vols vendre. Per això un NFT l'has de comprar perquè vols formar part d'aquella comunitat. No per a veure si em dona el benefici. Exacte, això és el que vull dir. I aquí a Espanya sentim criptomoneda, se sent blockchain, la blockchain ja ni se sent perquè no s'entén la paraula. Però, en sèrio, és així, tio, dius blockchain i algú li vola al cap, saps? Però sents criptomoneda i dius, mira, especulador. Perdona, t'acabo d'explicar la DAO, que és la manera menys capitalista de funcionar.
O sigui, òbviament el resultat sí que ho és i la base és... La gent li fa capitalista, molta mandra informar-se. Però, tio, El sistema de funcionament, i ho canvia mira, tot. I, per exemple, ahir vaig trobar un exemple d'una persona que va treure el seu nou àlbum de música, un músic que va treure el seu nou àlbum de música a través d'una DAO, i és que és impressionant, perquè, és a dir, el tema és que tu com a músic, o com a rapero o el que sigui, t'has de, diguéssim, has de donar certa propietat del teu èxit a una, diguéssim, a una empresa que et faci tota la gestió, saps? A les productores, ara no em sortia el nom. Has de donar part de la teva propietat, del teu èxit, a una productora. I molt alta. I aquesta productora és que no té cap sentiment de la teva comunitat. En canvi, ara, amb les DAOs, el que pots fer és donar aquesta part de la propietat del teu èxit a la comunitat que realment sí que li interesses. És que, i a més, des del meu punt de vista, o sigui, els tres crec que estem a Discord i Twitter mig ficats en comunitats i al final de tant en tant parles, de tant en tant et segueix algú que mola, tio, que et segueixin gent que... A mi em segueix el projecte que més m'agrada que tinc, em segueix el propi projecte i em segueix el que mi demanes del projecte. És com, sensació guai, no he de fer res, vull dir, això no em dona res. Bueno, Bitcoin quilòmetre zero ens segueix l'Ernest Diff, perquè tu vas parlar amb ell i vas fer una mica així d'espam i... Llavors, no és aquesta sensació, tio, estar allà, parlar, dir alguna per Discord i que la gent t'escolti, tio. I que sàpigues que tens un lloc en el... Hi havia un xaval, em va saber greu perquè pensar, pobre, no té amics, però un nano que deia, tio, tenia exàmens i he vingut aquí al Discord i m'he desfogat al Discord i hi ha hagut algú que m'escoltava. Sé que s'ha de vigilar amb aquestes coses, sé que la gent s'ha de socialitzar, però, tio, estem en una DAO, jo estic en una DAO, de DAO, fotografia, i en aquesta DAO dius alguna cosa i algú et diu alguna cosa, saps? I és com estar en un grup inversor de milions, perquè és una DAO que va capitalitzar amb 5 milions d'euros quasi bé, comprant una foto per fer l'entrada de la DAO, i dius... Perquè els que esteu allà ja teniu un interès comú, i llavors això genera un vincle. Clar, no, i a més, i a més ho veus, tio, hi ha un tio que és boníssim a la DAO, no recordo el nom ara mateix, que va fent com... No és ni moderador ni res, ja el farà moderador, ja li faran tots els... Bueno, és que és boníssim. I el tio, de tant en tant, va ficant com conceptes de DAO, que òbviament a mi se m'escapen, jo em fico una DAO per aprendre perquè no el conec. Però... I el tema és que la millor manera d'aprendre com funciona una DAO és entrar en la DAO. I veus aquest pavo parlant i diu, mira, la gent que vingui aquí i es comença a queixar de que, òbviament, surt la divisa d'aquesta DAO i baixa, perquè hi ha gent que desinverteix, la gent que es queixa de que està baixant de valor és gent que no ha d'estar a la DAO. Hi ha d'haver aquesta distribució. Perquè està a la DAO per a veure si es revaloritza... Que no vol dir que no revaloritzin un futur. Però no heu d'estar a la DAO perquè no creieu en el projecte. I jo veig un huevo de fotògraf, a mi m'agrada molt la fotografia, veig un huevo de fotògrafs d'allà parlant, tal, no sé què, i et venen unes ganes de dir, vaig a treure el meu puto projecte de fotos, tio. El trec, el publico, i és que és molt guai, tio. I això s'aplica amb tot, perquè tu també, quan inverteixes en criptomonedes, has d'invertir en alguna cosa que sàpigues què és i que hi creguis. Exacte. Perquè a l'hora que baixi, estaràs allà. et donarà igual. Sí, per exemple, el juliol, me'n recordo, bueno, tu també, el juliol, estàvem super tranquils, en veritat, és a dir, sabíem que Bitcoin havia baixat un 55%. Ens havia baixat el portfolio un 50% mínim i estàvem en veritat tranquils perquè sabem en què invertim i bueno, això genera aquesta tranquil·litat. O no ho saps, perquè ja, al final, una prova de 10 anys en un stock no és tant, Vull dir, em refereixo, o de 3 o del temps que sigui, però, tio, baixa Bitcoin, no podem comprar perquè no es podia comprar a través de Binance, jo ho recordo. Ja, aquells moments. Jo volia comprar, no podia, tal, no sé què, aquella sensació rara que dius, no sé on soc, i joder, sí que t'afecta, no? Però és el que deies tu, o sigui, la sensació era de... Si tingués més diners, ficaria tot el que tinc. Ahir us ho vaig dir, ojalà ser ric, perquè és que ahir volia comprar... Era Black Friday, tio. Era Black Friday. Era Black Friday, tio. O sigui, no pot ser que les criptos no facin el Black Friday. O sigui, la puta cosa més yankee que hi ha, tio, que és Black Friday, consumisme, ha d'estar allà, tio, no has de ser punter, no has de destacar. Allà hi havia moltes oportunitats, Hòstia, amb tot, i a mi de fet és també. I és curiós perquè, primer cop que veig una baixada picada, molt picada d'Ethereum, que, clar, Ethereum com que no canvia el número de davant, els 4 va baixar un moment a 3.900, però no canvia el número de davant, no fa aquesta sensació com de baixa molt. És que baixa molt! Yeah. Passar de 4.500 a 4.000 és una barbaritat, Sí. És molt més que el que va baixar Bitcoin ahir. O sigui, molt més. És quasi bé igual o més, i no ho sembla, perquè no ho veus. I aquesta setmana hem vist també com Adidas ha anunciat, bueno, que de fet ho va anunciar la setmana passada ja,
el tema de que va treure uns NFTs a través de POAP, que és aquest Proof of Attendance Protocol que ja en vam parlar en el passat podcast. També han anunciat aquesta col·laboració amb Sandbox, que és el segon metaverso més popular actualment, un metaverso en quant a base una mica similar en quant a diguéssim... Que s'assembla a Minecraft. Sí, però en el sentit de que és descentralitzat, és que vull dir, és una mica similar a Decentraland en el sentit de que és descentralitzat, és un dels primers... Però la meva pregunta és, li pots dir metaverso a algo que no és tan real? No, però estan desenvolupant, ara mateix és un mapa només, però estan desenvolupant com un joc que serà una mica com Decentraland, una mica com Minecraft, que després ja hi haurà, diguéssim, aquests models 3D, ja serà com un mapa 3D, però ara és veritat que de moment és un mapa 2D. Però Adidas ha anunciat aquesta col·laboració. Recordem que Nike va anunciar col·laboració per crear un metaverso amb Roblox. Roblox sent una empresa centralitzada, Sandbox és una empresa centralitzada, és que estem veient com estan agafant diferents camins Adidas i Nike. I t'he de dir que o sigui, primer va sortir el POAP, o sigui, el Proof of Attendance Protocol, surt d'Adidas. El dia següent surt Nike, això ho vam dir la setmana passada. I ara surt Adidas amb això. Amb Sandbox. Ni un ni l'altre ho han fet perquè l'altre està fent alguna cosa. O sigui, no és allò de dir... No és com quan... Mira, està col·laborant amb en Messi, doncs jo col·laboro amb no sé qui. No hi ha temps físic per fer això. Estava tot ja planejat de fa molts mesos. Per això, i estem veient les dues empreses més grans de sportswear del món. Sí. Sí, i qualsevol empresa se la mengen. I per exemple, també per parlar de Gymshark, que en Gary Vee va anunciar que formava part del board de direcció de Gymshark, que segurament també implementaran NFTs. Van veure com un dels cofundadors de Gymshark és molt fan de Vivi, i de fet ha fet diverses compres. Es va comprar el primer còmic de Secret Red. El va pagar i va anunciar la setmana... Té molts diners! Devia pagar founder de Gymshark. Sí, devia pagar entorn de $30,000 i ho va anunciar per Twitter, Va anunciar per Twitter que havia entrat al club de còmic de Secret Red. Bueno, i com que cada setmana fem una mica secció així, això ràpida de Vivi. Vivi ara ja ha arribat, mola, perquè sembla que algun dia hagi d'arribar Immutable X. Mola, tio. O sigui, el dia que arribis diràs, i ara... És com Ethereum 2.0. Clar. No? Que ho van allargant. No, però és allò de dir, el dia que arribis, jo crec que la sensació serà, i ara què? Què ve el següent? Rotllo, ja està fet, saps? Però també hi ha moltes especulacions de Vivi Metaverso, de que estan creant de que Vivi... Llegir-me el meu còmic digitalment. De que Vivi vol crear un metaverso, no sé amb quina col·laboració vol fer, però imagina't, que tinguis tu allà... O que tinguis, o que tinguis el de, com es diu? El de Marvel o algun d'aquests de figures. El Golden Moment de Pixar. El Golden Moment de Pixar i que, bueno, amb el Golden Moment perquè no és tan exclusiu, però aquell de Disney, que n'hi ha molt pocs i valen molta pasta, crec que està entorn de $10,000. Sí. Imagina't que si dins del metaverso es fa un museu i et demanen el teu i et paguen diners per tenir-lo exposat en el museu, coses així. S'acabes de volar molt fort, És una bestiesa, Però és que ja a dia d'avui, ojo perquè a dia d'avui ja Vivi té aquest museu. Si tens moltes figures tens aquella sala que pots entrar. Sí. I jo entro i està buida. Hi ha un nano per allà, però està buida. I mola, perquè està buida. El dia que estigui plena ja no mola. I sales, tio, que estan a rebentar i molen que flipes, tio. Però és que... Una sala d'un tio que va comprar cada Golden Moment 2 cops i hi havia 2 Golden Moment, 2. Sí, que és tota llarga. És molt bèstia. I al final acaba amb el de Disney. Amb el Disney al final. I una calés allà dins. És molt bèstia. Però Vivi, tio, arribava a Immutable X i es torna sèrio. O sigui, empresa de 60... no sé si ho vam dir, si no ho repeteixo, 60.000 usuaris fa un any, dia d'avui 1 milió d'usuaris. O sigui, el creixement és increïble, és brutal. Però a part d'això, diu Immutable X. Immutable X sembla que algú arriba, no sé què, tal. Gary Vee, pum. Diuen Immutable X, diuen Ethereum i Gary Vee connecta, saps? I arriba molt tard, i en aquell moment la meva sensació va ser he arribat abans que tu, fill. I ell sempre ho diu, això. És que pensar que has arribat abans que el cofundador de Gymshark, que en Gary Vee i tot. Sí. I de fet vaig escoltar un podcast del cofundador de Gymshark i deia, he arribat just després de la setmana de Golden Moments i això m'està fent molta ràbia. I en Gary Vee també parlant de Vivi... Jo no puc comer cap Golden Moment perquè no em van... Però ja ho sabies. Però el knowledge no es paga, tio. Sí, hem d'explotar diferent però s'acabarà pagant algun dia. I amb en Gary Vee parlant també va fer un vídeo a Twitter parlant de Vivi i tal, però ell sempre ho diu. Diu, jo mai soc OG, sempre soc un OG.
Saps què vull dir? Ell no va arribar amb CryptoPunks. M'està fent molt pal el que acaba de dir. OG, Old Gen. OG en plan d'original, saps? Ah, entès Old Gen, va, és el mateix. Mai soc els primers, però sempre soc un dels primers, saps? Que, en plan, sempre vaig una mica més tard. No descobreixes... Sí, de fet, va trucar en Logan Paul, en És el que anava a dir. Va fer una trucada al novembre, pot ser del 2020, i els va dir tots, compreu CryptoPunks, no sé què... Sí. No, una bestiesa. This is the next Bitcoin, no sé què, però ell no va arribar al 2017, quan es podien agafar els CryptoPunks. Però va arribar en un punt... Ella al 2017 estava invertint en Facebook. Ja ho havia deixat, però vull dir... Tio, que no estava ni... Poder no estava ni al món... O sigui, sí estava en criptos, però no tenia aquesta implicació que té ara. La figura d'influencer. I ho veiem també amb lo de Bifrance, és a dir, no va ser dels primers projectes de NFT, però és que ell ja ho diu, jo no necessito que jo sigui el primer. Jo sé, estant en la part inicial d'aquesta revolució ja en tinc prou. Està a la part inicial i ho fa bé. Sí. I amb això ja en té prou. No, tio, i que... Si Vivi és el que ha de ser... Per mi, jo ho he dit sempre, per mi Vivi és de les millors inversions que he fet en la meva vida, bàsicament. Bueno, tu més, i vull dir, al final... Tu el que més. No, però el tema de qualsevol 7 euros que val un còmic, tio, val 100, que és molt... No és els que valen més, val poc dintre dels còmics. Quina inversió et donarà això? El problema és que ho mirem com en capital. Mirem en plan, tio, són 100 només. Ja, però és que multipliques i dius... És molt boig. Sí, és més un per 10, saps? Clar. Si estàs en uns percentatges de multiplicació altíssims. Llavors, aquest factor de multiplicació porta el potencial que té Vivi. I que si sobre ara entra Mr. Gary Vee i entra dient... M'ha molat molt el tuit, tio. Em sembla... Diu, em sembla interessant això de que entri en multiplicació. Jo pensant, em sembla interessant, cabron, tio. O sigui, acaba en punt F i el Pau està allà, saps? Llavors, el tio no parla de coses que no sap, i que parli d'això vol dir que s'ho està mirant a fondo. I mola perquè tu quan fa aquí? 3 mesos, 4 mesos, tio, i ara ve el Big Papa, saps? I això et porta també, a mi l'hora en aquell moment va ser com, vale, tio, qualsevol projecte que puguis tenir de NFTs, arribarà un dia que els hi passarà alguna cosa. Però tenim aquesta sensació de pressa perquè, sí, Bored Ape ho ha patat. Però és que Bored Ape és un exemple. No és el que dèiem l'altre dia. Quants projectes hi ha d'NFTs? Quants n'hi ha? No dic que funcionin o no funcionin. Quants n'hi ha? Milions. Llavors, que en qüestió de 6 mesos estigui donant una rentabilitat de $500,000, guai, però no és la dinàmica. És un exemple. Però que a la llarga veurem que hi ha projectes que treballen diferent i que tenen el mateix èxit. Clar, o sigui, $500,000 no és el top. No. I no ho serà mai. Ja no ho és, perquè hi ha projectes més cars. Algun, crec. CryptoPunk i ja està. Bueno, o les obres d'art que venen Beeple. Sí, però en tema de col·leccionables... Col·leccionables o Perfect Pictures no hi ha més. Però perquè de moment no ha passat el temps. Tio, que CryptoPunk... És el que hem dit a cada podcast. Estem en un moment molt d'hora. Que Bored Ape té 6 mesos, tio. Saps? Sí. O sigui, el que li pot passar d'aquí 10 anys és que estigui mort. Sí. I avui he vist un tuit que feia diguéssim, una taula de Supreme versus Bored Ape i deia compradors de Supreme, més de 10 milions de persones al món. Compradors de Bored Ape Yacht Club, més de 25, entorn de 25.000 persones. Vale? 25.000, 10.000. 10 milions. 25.000, 10 milions. I deia, valoració de mercat, és a dir, market cap, em sembla que Supreme li van donar 2,2 bilions i Bored Ape té entre 2 i 3 bilions, alguna cosa així, només multiplicant el nombre dels 10.000 que hi ha o inclús pel floor price, ja et dona més de 2 bilions. Pel floor price de Bored Ape Yacht Club pels 10.000 et dona més de 2 bilions de capitalització. I el tema és, o sigui, no necessàriament has de crear una comunitat que hagi d'arribar a 10 milions de persones, saps? I 10 milions de persones, fins abans dels NFTs, és a dir, Supreme era una comunitat superexclusiva. Però és que ara estem veient el següent pas, que és Bored Ape Yacht Club, l'exemple més top ara mateix, que és una comunitat que només hi ha hagut 25.000 persones involucrades, que ja té una capitalització de més de 2 bilions de dòlars. No, i la sensació que hi ha ara, des del meu punt de vista, és hem tocat. This is the ceiling. O sigui, estem a dalt de tot. Però és mentida, tio. O sigui, estem al principi. O sigui, no dic el que et deia abans, Bored Ape potser no és l'exemple que arribarà lluny. O sí, no sabem. No se sap. Ojalà ho sabés, perquè compraríem el que arribarà a dalt de tot. Però és el fet de tio, que mig millor és bones, estic aquí, em presento, em dic NFT.
I el dia que un profile picture es vengui per 1 bilió, perquè passarà, pensaràs, com molt. I serà un Penelope i jo el tindré, saps? Però, vull dir, que ens semblen que estem a valors molt alts i veiem molts ETHs, tal, no sé què. Al final, fixa-t'hi, qui està molt ficat al món de les criptos mai fa la conversió, el món dels NFTs mai fa la conversió d'or. Ell compra, o sigui, fixa-t'hi, el món dels NFTs, els més sòlids, no parlo dels projectes més nous i tal, sinó els més sòlids, que no tenen per què tenir un valor molt alt, simplement són més sòlids, no els hi afecta que pugi molt, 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 molt. No els hi afecta molt. Per què? Perquè ja estan curats. O sigui, la gent de dintre compra NFTs per tenir Ethereum, per poder comprar més NFTs, per tornar a tenir Ethereum, per tornar a comprar més NFTs. Llavors, a mi que valgui 2.000 l'ETH o valgui 4.000, m'és igual. Perquè jo sé que arribarà alt. Llavors, jugo amb valors d'ETH, no jugo amb la conversió de saps? Interessant, no m'ho havia plantejat així sí, tampoc. Però són les comunitats més antigues. Sí, en les que ja hi ha una correcta distribució de holders. Exacte, perquè no té cap sentit que participi el valor en conversió a dòlar. És normal que la facis, perquè tu vols saber què tens. Perquè la utilitat única de l'Ethereum és poder comprar única, poder comprar NFTs, entrar a DAOs, smart contracts, etc. És única, vull dir, em refereixo perquè no pots viure. Perquè ja l'altre dia no pots anar a comprar pa. A més, em vaig al forn de pa a Taradell. I ara comentant això del forn de pa i de la vida real, ahir estava dinant i a una taula darrere vaig escoltar, no sé ben bé com anava perquè no vaig escoltar molt bé, però deia... Com fica l'orella. Sí, Que cardes. Sí, o sigui, aquesta setmana m'he estat fixant i estàs escoltant molt a les taules al costat. Sí, l'altre dia al gimnàs veig un tio comprant criptos i què dius? Sí, estic flipant, tio. És un moment brutal. És de locos. I ahir en el dinar, això de la taula, que ara us explico, i quan vaig anar a pagar, el del meu darrere tenia una targeta de Crypto.com per pagar el menú del dinar. Perquè Crypto.com és aquest exchange un dels exchanges centralitzats que ha pujat moltíssim, perquè això no ho hem comentat, però ha fet col·laboració, Crypto.com ha fet col·laboració amb l'estadi dels Lakers als Estats Units, perquè l'estadi es canvia el nom de Staples, em sembla Staples Center, a Crypto.com Arena. Perquè és una em sembla que ha pagat 70 milions. Estem parlant del primer exchange de la història ben consolidat, Té molts partners. Però no és l'exchange més gran. És a dir, Binance i Coinbase. El primer. No sé si és el primer. No primer de mercat. Val, sí. Sinó temporalment és el primer exchange, és l'empresa que més ha facturat al llarg del temps. Crypto.com. És una bestiesa. No, té molt més facturació de Binance o Coinbase que... No, a dia d'avui sí. Però que va néixer molt més abans. No ho sé, Sí, és el que parlava aquell tio que va entrar amb l'amic de l'Ibai, tio, a parlar... El tio que treballava a Ethereum. En Reven. Vale. Sí, en Reven. El tio en el canal d'en Reven. Que va entrar en el canal d'en Reven. Explicava que ell, al principi de tot, es va ficar a treballar a Crypto.com. No, a blockchain.com, no. Crypto.com no és de les primeres, no, segur que no. Però té el domini, que això ja és molt. Tenir el domini Crypto.com és bèstia. Sí, és bèstia. Per això es diu això. I té molts partners, és que té partners amb Aston Martin, amb els Lakers. Sí, té molts partners. El futbol també està posat. Sí. És una bestiesa. Té molt màrqueting. Parlaves d'això, què deies? I això és el tio que va fer servir una targeta... Bueno, això de Crypto.com, que és un exchange que, al igual que Binance, et permet crear una targeta física per pagar i tal, i pots pagar en criptomonedes. Que va en Visa o... No ho sé. Bueno, sí. Coinbase en què? Coinbase crec que va en tots els llocs on accepten Visa, accepten la targeta de Coinbase. Crypto.com no sé perquè no m'he mirat, però bàsicament això, i després això que parlava de que vaig escoltar, deia, en un futur, deia el tio, no sé com ho deia ben bé, però més o menys era que en un futur veurem gent, diguéssim, de la nostra edat, que a la vida real tindran els diners suficients per sobreviure, però que els seus actius més poderosos estaran en el món digital. I això és veritat. Clar, però... És a dir, no seran actius tangibles, com estem acostumats. Com has escoltat un tio que... Sí. Estava parlant d'això. I té raó, perquè al final... O sigui, és molt arcaic tocar alguna cosa i dir, és teu, saps? O sigui, ja el primer pas d'això va ser ja passar de tenir propietats a tenir, per exemple, un renting d'un cotxe. Tenir un cotxe comprat té sentit. Sí, però si tens prou diners... O sigui, tu vols un cotxe de dia a dia... Són coses que vulguis un cotxe de luxe, llavors et pagues el luxe. Però si vols un utilitari, per què me l'he de comprar? O sigui, per què he de generar-me un passiu tan gran? Em genera una despesa.
És a dir, un passiu seria el cotxe, he de portar-lo a reparar, he de canviar les rodes, he de canviar l'oli, i TVs, tot. Em faig un renting, em genero una despesa. Per què? Perquè sé el que pagaré cada mes i no tinc cap problema. O sigui, hi ha aquesta primera fuga de tenir alguna cosa a les teves mans. Llavors, si aquesta fuga la treus fora i a poc vas adoptant aquesta idea de no ho has de tocar per tenir-ho, això és el que portarà aquest tipus d'actius. I uns actius que, a més, el que dèiem abans, no tenen per què ser actius monetaris o que tu pensis els vull convertir a euros o me'ls vull vendre demà. Formo part. Jo sóc això. Jo crec que quan la gent es doni compte de què és la propietat digital, fliparan. Perquè ara és el que tu deies, vas fer un tuit, em sembla que parlaves d'això, que ara no estem acostumats a tenir alguna de manera digital a propietat nostra. Per exemple, les nostres dades es venen per milers de milions i tu no estàs guanyant res. Si tu tens les teves dades en propietat digital, el que se'n diu DID, que és la identitat descentralitzada, no sé com es diria en anglès, les dades són teves i llavors et paguen a tu, les empreses passen de pagar a les empreses per la publicitat a pagar-te a tu per fer servir aquestes dades. Clar, però perquè al final, o sigui, jo crec que és com tornar, o sigui, és molt utòpic i funcionar així ho veig complicat, o sigui, que una DAO arribi a governar alguna cosa, sèrio. Ojo. Sí, jo ho veig possible. És possible, complicat. Possible, sí. La gent és massa dolenta, tio. La gent és molt dolenta, tio. Això em fa... O sigui, les comunitats que hi ha ara són molt sanes, però un dels problemes més grans de créixer és que entra gent que no mola. Sí, però jo crec que seguirem veient en un futur l'evolució de DAOs cap en el sentit de que un músic o un autor d'un llibre traurà una DAO abans de donar certa prioritat del seu èxit, com deia abans, a una productora, perquè és que li surt molt més a compte estar donant benefici real a la seva comunitat i no a una productora. Amb ell segur que també li surt molt més a compte de totes les transaccions que hi ha en aquesta DAO que pot emportar una royalty. Perquè és tornar a tenir fe en la humanitat. O sigui, en sèrio? O sigui, jo crec en les empreses i crec en el sistema que hi ha i jo crec en això. Ara, tio, això és molt guai perquè bàsicament s'elimina aquest intermediari que es diu productora, que no té cap sentiment de comunitat amb aquest músic, amb aquest allò, perquè ho fan només per benefici. Com en Paulo Londra, em sembla que el van estafar. Exacte. Sí, la productora o la persona que li portava tot el tema de la música, en Paulo Londra, li va fer firmar uns contractes, perquè suposa que en Paulo Londra aquest no tenia una educació molt d'allò, li va fer firmar uns contractes i el tio els va firmar i bàsicament deia que en Paulo Londra s'emportava una part ridícula o no sé com anava aquest contracte, que bàsicament no li sortia a compte fer música. Saps què vull dir? I per això ha estat tant temps sense fer música. I estava lligat en aquest contracte, no sé si durant 2 o 3 anys, i durant aquests 2 o 3 anys no li sortia a compte fer música. Si ho hagués fet a través d'una DAO, això no hauria passat, perquè no hi hauria hagut... Bueno, no hi ha cap manera. No hi ha aquest intermediari centralitzat. I tampoc firmes mai res. Ara, el problema de les DAOs, del meu punt de vista, és... Problema actual, eh? Poca eficiència. No és problema... Exacte. Perquè quan un model centralitzat el que té és molta eficiència. És el dinamisme, el veiem amb les gas fees d'Ethereum, el veiem amb tot. És a dir, el dinamisme de la centralització ha d'arribar algun dia a la descentralització. El dia que toqui terra allà i realment sigui real i que tot sigui molt més dinàmic, bé, però és que estem en un moment que volem tot tan ràpid que baixar el ritme és impossible. Sí. No pots fer baixar el ritme d'una persona que avui vol fer un llibre demà t'imprès. No, això no pots baixar-ho, ja estàs aquí. I el ritme, això és el que més matarà el sistema... El sistema de cada dia es vol tot més ràpid. I ara per exemple, hem vist una altra manera d'en Gary Vee, que ha tret els seus llibres, que va treure un nou llibre, com es diu, 12 and a half, no? Sí. I bàsicament va dir, un dia a l'agost, un dia puntual, va dir, tothom que compri avui 12 llibres tindrà un NFT per tenir aquests 12 llibres, no? Tindrà un NFT que ara ha anunciat que serà una mena de joc i bàsicament ha anunciat que el supply més o menys serà entorn de 100.000 persones, és a dir, hi ha molta gent que ha comprat aquests llibres. Ell, és a dir, ha tret molta part del benefici de fer aquest llibre només d'això, només del fet de fer això, que ara segurament li voldrà donar autoritat i de fet ja ho ha dit, no? És a dir, va treure el seu primer projecte Befriends 1.0, que va ser el que va treure al maig, ara està traient això, que diu que l'anomenarà The Game, Befriends The Game o no sé què, que serà com Befriends 1.5. Que et donarà l'oportunitat de poder accedir a comprar el pròxim Befriends 2. Que et donarà, sí, exacte, que ha dit que et donarà certs beneficis. És la whitelist, no? Ha dit que et donarà certs beneficis. No crec que sigui whitelist perquè hi ha 100.000. Ja, ara ho estava pensant. No sé com serà, perquè ara és això que deies. I el Befriends 2.0, que serà el següent projecte d'en Gary Vee, que traurà el primer quatrimestre del 2022, que va dir que volia que fos molt més accessible. Si vas comprar 12 unitats al seu llibre,
tens més oportunitats de poder accedir a comprar aquests NFTs bifrancers perquè et farà un airdrop d'algun NFT a la teva cartera o qualsevol cosa. Sí. I és flipant, perquè és a dir, ha portat gent que no necessàriament tenia un MetaMask que ha volgut aquest NFT I se l'ha hagut de crear. s'ha hagut de crear un MetaMask perquè tu comprar el llibre el compraves a través d'Amazon i tothom sap comprar a través d'Amazon. Manera de migrar molt més fàcil. Sí, però després de comprar aquests 2 llibres t'havies de crear un MetaMask, és a dir, és una manera d'adopció. És guai, tio. Setmana que ve parlem més. S'ha acabat el temps, tio. Em sap greu. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies.